llegint a escriure. Quina manera més difícil de viure. Els únics que en sabien eren els senyors feudals, perquè eren els més importants. La pesta negra va arribar, d'un terç de la població va matar. Pèrdues, tristeses, ella està fortalesa. La societat va quedar en feblesa. Al feudalisme hi havia encervetat. Tot allò no és d'admirar, però et fa pensar, ja que encara està passant en aquesta societat, però es veu reflexat en la mitjana edat. Abans estaven els estaments, que es dividien la societat en grups diferents. Els nobles vivien en castells, Que els pagesos eren els seus serfs. Amb l'economia de subsistència, només el necessari per viure i créixer. Si no fem mal ús de la ciència, podrem fer el món créixer. quan la pesta negra va aparèixer, molta gent va desaparèixer. Amb el Covid va passar el mateix, però ara hi ha medicaments. Comença el feudalisme i l'economia millora. El mercat és més barat i ja ningú plora. Quan la pesta negra va començar, moltes famílies va deixar amb el cor trencat. La violència i la inseguretat comença. Els impostos senyorials se'ls lligaven en cadenes. Treball infantil, la societat es trenca. Els pagesos ofegats per haver de pagar el delme. A l'edat mitjana el delme havien de pagar i la pesta negra molta gent es va emportar. El treball infantil a molts els va fer patir i la seva infància de cop es va extingir. La por